jo, oi? Jo per la trega vull un nerf. La feina nostra és... El Joan! Quant temps sense veure? El Joan! Sí, perquè mira, hi hauria famílies que potser els agradaria comprar, perquè a través del... És per l'explicació del que és, això vosaltres mateixes. És la carta on surt a... Gran, perquè ja estem molt, molt... De més. És que agafar-lo amb ell és molt difícil, eh? Perquè... Ah! Per piquetejar. Que xulo, eh? Sí, mira, aquí darrere surt la plantilla amb l'alfabeta. És com es fan les lletres, no? Sí. Però és que aquest mateix símbol pots fer tot. Pots fer moltíssimes coses. Les matemàtiques, sí, tot, ja veig. Les plantilles aquestes. Sí. Ah, vale. Sí. Per anar posant i està a les bosses, bueno. Clar, això és treballar el tacte, és molt important. El tacte amb els altres companys, sí, no? Amb els que tenen visió. Clar, perquè... Sí, hi ha algun altre nen que penso que ara que també, el Sergio també. Sí. El Sergio és especial que això, eh? Sí, sí. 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 Sí.